les falles es viuen a les nostres comarques amb intensitat la vespre del dia de Sant Josep i les comarques miren cap a Xàtiva com un dels referents indiscutibles de la festa fallera dels pobles valencians. El propi president de la Diputació de València, Toni Gaspar, ha visitat la ciutat per compartir la festa amb els seus protagonistes. El president ha destacat el paper que desenvolupen les falles més enllà del cap i casal. Les falles tenen importància arreu de tota la província, no? I n'hi ha ciutats com estem ara a Xàtiva, i que la seva importància és, doncs, ja podeu veure quins monuments, ja podeu veure quina festa, ja, molt més important fins i tot que moltes coses que coneguem, no? Acompanyat de l'alcalde de Xàtiva, Roger Cerdà, de la Fallera Major, la Fallera Major Infantil i les seues Corts d'Honor, les autoritats han visitat els monuments guanyadors d'enguany. Ho han fet acostant-se a la falla Abu Massaifa com a millor falla infantil. També han estat a la de la República Argentina, primer premi en categoria especial. La veritat és que jo de tota la vida he sigut fallera i m'encanta vestir-me de fallera i vindre així, gaudir de la quantitat de gent que són falles de Xàtiva i sobretot això, este món que mou a una quantitat de gent de totes les edats, de totes les vessants, de totes les parts de la ciutat, la veritat és que és un orgull. Un ambient de festa, un ambient en què la gent conviu, estiguem al carrer i gaudim d'una festa importantíssima. Nosaltres sempre volem que les nostres falles vagin a més i sobretot que siga també un punt de referència per a les nostres comarques veïnes, que la gent visite la gent de la Vall d'Albaida, la gent de l'Alcoià, que visite Xàtiva, perquè així hi ha falles, en ells tenen moros i cristians, però jo crec que és el moment per a seguir gaudint d'esta festa tan important per a nosaltres. El potencial de les falles de Xàtiva es palpa als seus carrers. S'ofereix als visitants que arriben per compartir la festa prèvia a la cremà. L'ambient faller es contagia per tot arreu. Les falles es viuen a les nostres comarques d'una forma més pròxima, però amb tot el seu esplendor i soroll.